Good evening to everybody. Bona tarda a tots i a totes. Welcome to Benvinguts a Magic Tea. el te. Com és el nostre te? Màgic, molt bé. Magic Tales. I els nostres contes? Com són els nostres contes? Màgic, molt bé. Avui us explicarem un conte que es titula... Is that you, John? Ui, es titula... Has estat tu, John? Ai, sí, esteu a punt per escoltar-lo? Sí? Doncs, vinga, quins són els requisits per escoltar contes? Open your eyes. A veure, obriu els vostres ulls, Open your ears. obriu les vostres orelles, Close your little mouth la vostra boqueta and taste i tasteu our els nostres, magic tea. el nostre te màgic. Màgic, molt bé, doncs som-hi. This is the story Aquesta és la història of John. de Jo. He likes A ell li agradava... pujar muntanyes? climbing. No. Li agradava estirar-se a l'herba? Lounging in the grass. No. No. Li agradava pintar? Painting. No. Doncs no sé què li pot agradar. He likes making Fer-se què? smells. Què? Li agradava fer-se pets? Fer-se pets? A veure, com que em sembla que avui haurem de fer molts pets, haurem de practicar una mica, no, Marina? A little bit. Però bé, què? Vosaltres us feu molts pets? No posarem a fer pets, d'acord? Doncs, a veure, no, us ensenyarem una altra... Mira, qui vulgui fer dels altres pets? És fàcil, Però per si de casa amb algú no li surten, perquè això dels pets no surten quan vols, tampoc, oi que no? Nosaltres diem una altra manera de fer-los, com així, no? A veure, proveu, va, el braç i... A veure, va. A veure, aquests pets, com els has fet tu? A veure, vosaltres. Mentrestant, si hi ha algú que vol fer-ne un de debò, nosaltres no li direm res. A veure, doncs vinga, tornem a repetir, va. Us demanarem que quan en John, que és el protagonista d'aquest conte, es faci un pet, ja saps què hem de fer tots, oi? Depèn de com sigui. Si és petit, el farem petit. Si és gran, el farem molt gran el pet, d'acord? Sí? Però hem fer, a veure, pet petit, a veure. Molt bé. Pet gran. Ja està. Vinga. Well, this is the story of John. Aquesta és la història de John. He likes making smells. A ell li agrada molt tirar-se, On Monday, El dilluns, John went to the dentist. uau, el dilluns John se'n va anar al dentista. Us agrada anar al dentista? He let off Ell va escapar, a very little fart. se li va escapar un pet petitó. A veure? It pounds. Fa? Què fa? Fa pudor. Is that you, John? Has estat tu, John? Li va preguntar a la seva mare. That's not polite. Això no està gens bé.
On Tuesday. El què? Tuesday. Quin dia és aquest? Quin dia és de la setmana? Monday, Tuesday. El dimarts. John went to the museum. I John se'n va anar on? Al museu. With his father. Amb el seu... No, a veure. Father. Amb el seu pare. He let off Se li va escapar a little fart. un altre pet petit. A veure. And John giggled. I John es va posar a riure. Veieu? Quin pet que finançat pensava, tu? No one else did. Ningú més ho va fer, això, de riure, oi que no? Pooh! Is that you, John? A veure, tots posem el dit al nas. Has estat tu, John? Li va preguntar al seu pare tot, enfadat. I've never been so embarrassed. No m'havia sentit mai tan avergonyit. Oh, que és un pet al museu. No s'has vist, això? Ai. On Wednesday, El dimecres, John went John va anar... to the library. Oh! Ho heu sentit bé? On te va anar? No. Qui ho sap, què és això? A veure, To the library. i on és això? Aquí. A la biblioteca de Tarragona! No? I què va fer a la biblioteca de Tarragona, en John? Un pet. No. He went to the library with his grandmother. Va anar a la biblioteca amb la seva... Mare. No? Àvia. Gran àvia, molt bé, Molt bé. He let off Se li va escapar... Un altre pet. Però... A veure... big fart. Un pet molt gran, a veure... Hòstia! A la biblioteca com s'ha d'estar en silenci? I això se sent molt, no, aquest pet? Mare de Déu. Eat bones. Feia molta... Is that you, John? Oh, has estat tu, John? Li va preguntar la seva àvia una mica enfadada. Don't ever do that again. No tornis a fer això mai més, home, i a la biblioteca. Oh, On Thursday, dilluns, dimarts, dimecres, Dijous. on Thursday, John was playing Estava jugant, el dijous estava jugant with his big sister, amb la seva germana gran. Susie.